¿Buscas casa y financiación al 100%? En el magnífico edificio Torre América, en el Parc Central de Torrent, ven a ver tu piso de lunes a sábado de 10 a 5 y domingos de 10 a 2. Ah, y al aperitivo, invitamos nosotros. Edificio Torre América. Entra y quédate a vivir. Expectació al mercat just abans que es coneguen els primers premis de les falles de Torrent. Així pronunciaven Noelia Maroto, fallera major de Torrent, el nom de la comissió guanyadora de la secció d'especial. Primer premi, falla Àngel de l'Alcàsser. Àngel de l'Alcàsser esclatava així d'alegria. Per el president Francisco Robles és tota una satisfacció. Bueno, en concreto nuestra falla ha sido bastante agraciada en los premios. Muchas gracias al jurado y por el gran esfuerzo de la falla y no puedo hablar, la verdad. D'esta manera, la secció d'especial quedava així. Àngel de l'Alcàsser va obtindre el primer premi. En segon lloc queda Ramon i Cajal i en tercer, Avinguda. Enginy i gràcia va ser per a Ramon i Cajal. La mateixa alegria per a la falla guanyadora de la secció especial d'infantil. Amparo Taverner llegia el nom de la guanyadora. Primer premi, falla Antonio Pardo. No estaba aquí, pero sí, claro, ella estaba contentísima de todo, claro, lleva su primer premio especial. Es normal, así la mayor como le ha pasado al revés, que no se la lleva nada, pero bueno, esto es así. En la categoria, Antoni Pardo quedava així com a guanyadora, seguida de Ramon i Cajal i Àngel de l'Alcàsser, sent Enginy i gràcia per a Ramon i Cajal. Pel que fa a la resta de seccions, en primera, la guanyadora va ser Sant Valerià, seguida de Reina Sofia i cronista Vicent Beguer, que també obtingué Enginy i gràcia. En infantil, l'ordre va ser Sant Gregori, Sant Roc i cronista, amb Enginy i gràcia per a Sant Gregori. En segona, l'ordre va ser Sedaví, Cotxera i Nicolàs Andreu, amb Enginy i gràcia per a Sedaví, i en infantil també Sedaví, Cotxera i Toledo, amb Enginy i gràcia per a Sedaví. L'última secció, la tercera, va ser per a Benemèrita, seguida de part de Trenor i Camí Reial, sent Enginy i gràcia per a Sant Amador Espartero. En infantil també guanyà Benemèrita, seguida de Pare Méndez i part de Trenor, amb Enginy i gràcia per a escultor Vicente Pallardó. Decoració de carrer el va guanyar Saragossa Parc Central, seguida de Ramon i Cajal i Avinguda segon tram. Promoció del valencià va ser per a Camí Reial com a guanyadora, seguida d'Àngel de l'Alcàsser i Ramon i Cajal. Per últim, el Premi de Crítica Local que organitza el periòdic La Opinión va ser per a Àngel de l'Alcàsser, seguida de Ramon i Cajal i Antoni Pardo.